El Nadal festiu arriba a Televisió Municipal de València. Sumari i comencem. Esta setmana, pes de festa, és vist de Nadal. Començarem visitant els bellens guanyadors tant en la modalitat tradicional com de lliure disseny del concurs organitzat per Junta Central Fallera. Reviurem l'homenatge de la falla Plaça de la Santa Creu a la Fallera Major de València 2010. Maria Pilar Jiménez Santamarina visitarà el programa i ens contarà com ha sigut el seu regnat. Ens anirem fins a l'empresa artesana Santa Maria, on ens mostraran el seu interessant treball d'orfebreria. Rebrem a la regina dels Jocs Florals del proper any, Maria Fernanda Docon. Amb ella compartirem les seues impressions de la nit de les lletres valencianes al Teatre Principal de València. I moltes són les entitats i les cares conegudes de la Festa Fallera que volen desitjar-vos unes bones festes. Poseu-vos ben còmodes perquè comença el Nadal Faller a Televisió Municipal de València.